Seguim amb premis, els que ha entregat la PIMEF aquest cap de setmana a 6 empreses d'Eivissa que donen feina a més de 8.000 persones. Amb aquests guardons, la patronal vol premiar l'esforç de petits i mitjans empresaris. 6 empreses eivissenques van recollir ahir el Premi PIMEF 2015 davant d'un palau de congressos que es va omplir per a l'ocasió. Premis a l'esforç, a la innovació o a la trajectòria de 6 empresaris que donen feina a més de 8.000 persones a l'illa. L'empresa Ladrilleres Eivissenques, amb 53 anys d'història, va recollir el guardó a la trajectòria empresarial. El premi a la mitjana empresa el va recollir Instal·lacions Vicente Huasqui Cardona i l'Institut d'Idiomes Eivissa va obtenir el guardó a la petita empresa. Bar Campou, Mariano Torres. Mariano Torres, del Bar Campou, és ja autònom de l'any i ho és per obrir cada dia, també fora de temporada, i per fomentar la cultura a l'illa. La joiera Elisa Pomar va rebre el reconeixement a l'empresa Revelació i a Formentera l'empresa premiada va ser la constructora Wicòbol. Emocionat, tots ells van posar per a la foto final, a la que no hi va faltar el conseller balear d'Economia, Joaquín García. Abans havia estat pel mateix escenari el coach empresarial Emilio Duró, un home ple d'energia que va saber mantenir l'interès de tot el seu públic. Va parlar de motivació, de somnis, de cultivar la ment i de posar-li passió a la vida. Un gurú de l'optimisme que no va defraudar.